Saludem al matí la mare que el va parir, l'home carrer de la ràdio, el David Checa. Hola, David Checa. Hola, família, què tal? Checa. Hola, nano, com estàs? Check sound. Bueno, has anat al carrer, què has anat a buscar, David? Sí, he anat a buscar aquelles festes que han acabat malament. Interessant. Qui més qui menys hem tingut festes que no han acabat bé. Home. I aquestes són les de la gent del carrer. Les escoltem i després, si voleu, explico la meva, que va, faré com les sèries. Ara, escena final i després us explico el procés. Vale. El dia següent, el vàter partit en dos. Anem a veure què explica la gent. Bueno, estava amb uns amics fent una festa a l'Ampolla i pues, estàvem al carrer, no hi havia ningú i pues, una amiga i jo ens vam posar a pixar una rotonda. No, per favor. Típic. No. Llavors va venir la policia i ens va veure però no ens va dir res, però vam passar bastant malament. És pitjor que una multa, la vergonya aquesta, Sí. de que et vegin pitjar una rotonda. Exactament. Una d'aquelles festes que comences a sortir de festa, comences a beure, comences a provar aquestes coses i la festa comença a les 10 de la nit. Sí. Però tu creus que serà molt divertit ser-hi allà a les 7. Doncs bueno, de 7 a 8, a les 8 ja esteu tots vomitant, a les 9 ja esteu tots a casa dormint i per tant la festa, doncs... No vaig parar en cap moment i a l'hora de buidar-ho vaig estirar-me al costat del vàter, em vaig posar allà a dormir, apoyat, fent servir el vàter de coixí, i mentre dormia i vomitava i parlava en somnis, Per favor. em vaig posar jo a dormir en la banyera, molt incòmode, i un company es va posar en l'altra punta de la banyera, de manera que estàvem els dos encastats amb els peus cap a l'altre, i va ser despertar-se d'allà i dir, què ha passat? Va començar tot molt bé, estàvem al Notespot, al lloc de sempre, i bueno, van entrar algunes substàncies que van fer que la nit es tornés una mica multicolori, no? Vam acabar una mica de Casito, una altra una mica de Galleta Príncipe i el meu amic anava bastant Teletubby. Galleta Príncipe, Molt bé. Quina mena de gent enganxes, Checa? Bueno, explica la teva, Carles, que ens has deixat aquí Jo vaig intrigats. tornar de la discoteca així. El que va passar és que jo no sé si quina edat tenia, potser 18, 19 o 20, i em va despertar ma mare el dia següent, diumenge al migdia, i em va dir, perdona una pregunta, dues preguntes. Diu, primer, què fa la tapa, la subtapa del vàter, sabeu, el dònut del vàter? Sí. Partit per la meitat, que allò no és fàcil de partir No, per la jo també meitat. m'ho estic preguntant. I els calçotets a la bessura. Diu, si m'ho pots explicar. I llavors, clar, És com un enigma. Sí, els calçotets a la bessura m'imagino que vaig arribar i els vaig tirar i em pensava que era el cubo de la roba bruta. I llavors jo interpreto que vaig anar al lavabo, em vaig adormir al lavabo i vaig anar caient cap a un cantó i d'aquesta manera es va poder trencar la tapa del vàter. Tot el pes a una banda. Exacte. Jo crec que no hi ha res més trist que dormir-te al vàter. Al vàter, sí, doncs a mi m'ha passat unes quantes vegades tornant de festa, sí, és el que té. Bueno, Checa, moltes gràcies, tio. Gràcies a vosaltres, que vagi molt bé.